Jo sempre he pensat que les veus de fira són múltiples. No tant com ciutadans de Girona, seria complicat, però sí que almenys tot un conjunt de forces polítiques, les presents, d'entitats, tenen moltes coses a dir. A mi m'agradaria que es creés una comissió, l'abans possible, amb temps, perquè s'ha de programar fires en bastants mesos, ho sap la regidora, perquè s'ha trobat bona part de la programació ja feta i difícilment es podia canviar, que almenys aquest grup d'entitats, l'Ajuntament i els portaveus del grup municipal poguessin participar en revisar, discutir, millorar, ampliar, i això ens permetria, jo penso, començar a treballar en bon sentit, no? Perquè si no, tots som una mica tenim la temptació de muntar reunions, de muntar comissions. Això és perfectament legítim per part dels grups polítics, però sempre ens podem deixar gent pel camí. És molt important que en el tema de fires hi pugui participar tothom que té coses a dir.